Que des de Ribes de Freser poden arribar al santuari. El Cremallera de la Vall de Núria té a partir d'avui un nou automotor de 2 vagons que augmenta la capacitat de passatgers. La màquina permet traslladar 2.300 persones de Ribes de Freser al santuari de Núria en els dies de màxima afluència de visitants. Això suposa pujar 500 persones més que les altres 3 locomotores que hi ha en servei. A la inauguració de la màquina hi ha assistit el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Jaume Roma. De fet, la conselleria té previst un pla d'inversions per la Vall de Núria a fi de potenciar-hi el turisme i millorar-ne l'accés. La infraestructura de la vall ha incorporat també una locomotora dièsel per poder evacuar els visitants de Núria si la zona es queda sense llum i una nova màquina de treure neu que substituirà l'actual que amb el temps havia quedat antiquada. La inversió de les 3 màquines ha costat uns 950 milions de pessetes. Durant l'any passat, 180.000 persones van visitar aquest paratge del Pirineu, situat a la comarca del Ripollès i equipat amb instal·lacions per a la pràctica de l'esquí. Per a l'any 2000 s'estima que s'arribarà als 250.000 visitants.